El llamanera Escaldes drastrac d'en Vol va aconseguir el dissabte al vespre una molt important victòria i agònica contra el Palau Tordera B, filial d'equip de primera estatal, en un partit de la segona catalana que li serveix per mantenir-se en el cinquè lloc en plaça de play-off descents. El partit va començar bé pels locals, que van començar manant el marcador, i durant tota la primera part van mantenir-se per davant i van obrir forat cap al tram final de la primera part amb un parcial de 5 a 1 i van marxar al vestidor amb un avantatge de 18 a 13. A la represa, l'avantatge es va ampliar als 7 gols i a l'equador de, la primera, de la segona part encara dominava per 26 a 20. Però en el tram final, l'equip, acusant unes baixes que ja portava i a més les que va patir durant el partit del Sergi Tomé, Sergi Tria i Sergi Rodríguez i referents importants en el plan defensiu i en el plan ofensiu va començar a baixar el ritme l'equip va haver de confiar en jugadors del segon equip que van ratllar un molt al nivell però que acabaven de jugar un partit abans d'aquest i el ritme va anar baixant i l'equip es van començar a perdre pilotes, l'equip visitant va anar recuperant i fent contraatacs i es va arribar a posar a un gol i va tenir pilota pràcticament en l'últim atac per igualar el partit. Però aleshores va sortir la providencial actuació del porter Jordi Armadans que va aturar un penal amb el temps acabat per poder donar la victòria a l'equip local per 29-28. Ara hi ha ja descans fins passat Setmana Santa i el dia 27 d'abril visitarà el Llevaneres Caldes d'Estrac, visitarà el Poble Nou, bé un altra filial de primera estatal que és un rival directe. La temporada de segona catalana de la fase regular acabarà el dia 4 de maig amb la visita del Cornellà.